Hola, benvinguts i benvingudes al canal de YouTube de Gela Editorial. Avui us volia parlar del nou llibre de Byung-Chul Han, La societat paliativa. Acaba de sortir i ja el podeu trobar a les llibreries catalanes. En aquest nou assaig, el filòsof coreà mira el dolor. No el mira en la seva dimensió individual, sinó com sempre li interessa la dimensió social. Es pregunta quin rol té o no té el dolor als nostres temps i en les nostres societats i observa que no li donem espai a les nostres vides. Això pot semblar bé. Òbviament ningú vol patir dolor, però ja no és que nosaltres controlem el dolor, sinó pel malament del no dolor ens controla a nosaltres, a les nostres vides i a la nostra manera de viure. Avui considerem qualsevol dolor inacceptable. No l'admetem, però no solament és superflu i és inútil, li tenim por. Quan apareix, lluitem amb tots els mitjans de la ciència. I això, segons Byung-Chul Han, ens converteix en una societat paliativa. I això, per exemple, i per això va ser possible la crisi dels opiacis als Estats Units fa pocs anys. Avui hem eliminat el dolor físic, hem eliminat el dolor psíquic. Tampoc permetem el dolor causat per l'amor o l'anhel. A nivell polític, també hem eliminat el dolor del conflicte. Vivim en democràcies paliatives, discrepàncies doloroses o, com deia la Chantal Mouffe, la política agònica. No, ja no n'hi ha. Però per en Byung-Chul Han, el dolor té un potencial creatiu. Kafka, Schubert, Proust van creure les seves obres des del dolor. Segons Nietzsche, el dolor dona vida a la intel·ligència, la converteix en espírit. El dolor és allò allí a les nostres vides, allò altre. Ens dona una idea màxima d'allò altre. En aquest sentit, el dolor és la mort, la màxima alteritat. Per a Martin Heidegger, el dolor és la mort en petita mesura i la mort és el dolor en gran mesura. La societat paliativa ha perdut el sentit de tot això. Ha adquirit la capacitat total d'estarà el dolor. A Puc, el transhumanisme preveu eliminar la mort, però la vida sense dolor i sense mort no és una vida humana. Per a Byung-Chul Han és una vida dels morts vivents. L'home s'elimina a si mateix per sobreviure. Pot ser que assoleixi la immortalitat biològica, però el preu pagat per aquesta fita és la mateixa vida. Us recomano molt aquest assaig molt actual del filòsof Byung-Chul Han. Moltes gràcies.